Quina màgica, el Sant Jordi. Per cert, m'agradaria donar les gràcies i saludar a molta gent. Aquesta gent crea l'eufòria, imagina l'eufòria, construeix aquesta eufòria. Aquesta gent, hi ha moltíssima, estan aquí a tot arreu. És l'equip de producció d'Eufòria i m'agradaria que l'Anna Andrés tothom cridi molt, molt fort i que ho sentin fins a Perpinyà. Estem? Palau Sant Jordi!